L'electrònica digital és el llenguatge dels ordinadors, aparells electrònics i electrodomèstics. Aquesta electrònica no és res més que un 0 o un 1. El 0 és un estat baix de voltatge i l'1 és un valor alt de voltatge. Com que només tenim aquests dos valors, com contem? Amb els zeros i uns tenim un codi de numeració binari. I, de fet, tota la informació que processa un ordinador es tradueix a aquest codi binari, ja sigui una imatge, un so o un programa. L'electrònica digital es basa en la lògica binària. Cert, o valor 1, o fals, o valor 0. Aquesta va ser desenvolupada per George Boole i anomenada àlgebra de Boole. El problema és que el nostre món no és digital, sinó analògic. Així, encara que nosaltres podem dir que fa fred o calor, hi ha una gradació que hem de poder identificar per controlar. Per exemple, un aparell d'aire condicionat. Els dispositius digitals han de convertir aquests senyals analògics en digitals per ser interpretades o poder treballar amb elles a través dels circuits electrònics.